Bé, hola a tots. Seguim en la sèrie de vídeos didàctics sobre música tradicional a l'antiga. I res, havíem vist en l'anterior cas, en els anteriors vídeos, el golpeig, el simple i el compost, encara que després quasi sempre no, sempre toquem en el doble, en el compost. Val? Sempre se toca, nosaltres, per almenys nosaltres sempre toquem així. Havíem vist la Jota, ja sabeu, per a tocar una Jota, siga el tono que siga, per La o per Re o per Sol, que són els tres tonos, diguem, bàsics, tradicionals, encara que últimament també els cantaors canvien el tono i toquen per altres tonos, que està bé, no passa res. La Jota sempre és igual, no varia. Són 12 temps d'un acorde, 12 temps de l'altre, 12 d'un, 12 de l'altre, i sempre és igual. Per exemple, si tocarem per La, sempre farem això, La i Mi sèptima. Si tocarem per Re, igual, Re i La. Si tocarem per Sol, doncs ja el mateix. Sol i Re. No tindria ninguna això. La malaguenya, aquest gran gènere del sud d'Alacant. Ahí ja canvien un poc les coses. La malaguenya encontrem dos parts. La part de l'estribillo, del paseillo, de l'entrada, que això sempre és, depenent del tono de la malaguenya, hi ha diversos tonos tradicionals. Nosaltres començarem per Mi, una malaguenya per Mi. En el paseillo només fa dos acordes, Mi i Fa major. Anem a golpejar-la també. Això seria un golpeig simple, per exemple. Ara, en un golpeig doble. Bueno, estava fent-ho sense un adorno, que és bàsic, és essencial per a acompanyar bé una malaguenya. Se trata del pas del Mi, a veure si així se veu millor, del Mi al Fa, fer aquest pas, moviment de pas, que seria només pisant la tercera corda al segon tràstic, per a passar al Fa, i la tornada igual. Val? Això és bàsic, això ho escoltem en moltes gravacions antigues i en gent que encara toca malaguenyes, poca, però encara que hi ha algú, fan eixe pas. Això se fa en el sud d'Alacant, se fa en Múrcia, se fa en molts llocs. O sigui, una malaguenya amb el golpeig doble. Això seria el paseillo. I després, quan el cantador entra, que entrarà quan ell vulga, en la copla que ell vulga, ja passarem a fer la copla. En una malaguenya per Mi, la copla s'acompanya
amb estos acordes. Do major, fa, do, sol, pot ser natural o sèptima, do, fa, i ja d'ahir tornem al mi i començaríem el passeillo altra volta. Anem a veure una estribillo, copla, estribillo. Passem a la copla. I continuaria. Això seria la forma bàsica d'acompanyar una malaguenya per mi. Ja en altres vídeos veurem altres variacions o altres adornos. Esto seria, no ho he dit, seria una malaguenya diguem, d'estil... és que té molts noms. Alicantina o granaïna. Va ser la malaguenya de ball. Malaguenya de ball golpejada. Després tenim altres malaguenyes que són de tipus verdial, ¿vale? Investigadors que se dediquen a investigar i fan una divisió de les malaguenyes, dels fandangos, ¿vale? Fandango, depenent de la rítmica que porta. Entonces nosaltres en este cas hem vist, diguem, la malaguenya, que se coneix com a malaguenya. La malaguenya de tipus granaïna, ¿vale? La que va golpejada. Després ja veurem en altres vídeos malaguenyes del tipus de l'U, per exemple, o el ball xafat, o malaguenyes de la zona de l'Horta d'Oriola, que no van golpejades. Van només raspides i el ritme canvia. Són més afandangades, per dir-ho d'alguna manera. Però bueno, això ja ho farem en altres vídeos. Bé, no us he dit res, però si algú va tenint dubtes o vol que alguna cosa s'expliqui millor o d'una altra forma, que mos ho comunique i nosaltres intentarem explicar d'una altra forma, més senzilla i més assequible. Moltes gràcies.